Bones, benvinguts de nou al meu canal. Avui estic molt emocionat perquè avui us explicaré de nou una història, però avui estic molt emocionat realment perquè és una història verídica. És la història d'un taur, d'una persona que realment tenia molt de control amb les cartes, realment li tinc molta admiració, que es deia John i que jugava per Las Vegas, sempre jugava a pòquer, i avui m'encanta, com veieu tinc una baralla nova, que és una baralla que totes són blanques i negres, realment són molt espectaculars, m'encanten. Tornem als 3 jokers perquè no els farem servir per res, els 3 jokers, els ficarem aquí dins. I el que farem és el joc de màgia amb aquestes cartes de per aquí, que són blanques i negres, i aquest en John era un crac amb el seu art, que era realment estafar, era un estafador. Anava pels casinos i el que feia era agafar cartes, les comptava, tenia un control total de les cartes i clar, gairebé sempre guanyava i s'enduia una morterada de pasta que era impressionant, no? La gent realment, els casinos els volien trobar, però no li enganxaven mai el truc. I això que un dia van agafar-lo i van dir-li, hòstia, realment a tu et podríem fotre, o sigui, realment et podríem matar, perquè a l'època no hi havia narcís que hi havia ara, no? I va dir, però aquesta baralla, per això dic que és una bona inventació, perquè ser blanques i negres, realment, doncs són perfectes perquè sembla com la mort, no? Doncs li van proposar, mira, si ens sorprens, el que farem és donar-te l'oportunitat de viure i a més donarem una posició de treball. I va dir, bueno, però quin treball? I van dir, home, demostra'ns alguna cosa perquè realment no estàs en posició de preguntar quin treball, però és un treball d'observador d'altres jugadors que facin trampes i així, com que tu realment ets boníssim, segur que els enganxaràs. I va dir, bueno, ja que he de demostrar-vos que la tècnica que tinc, us faré el meu millor truc, o sigui, realment, amb totes les meves habilitats, us els mostraré. Ja heu vist que fins ara he estat tallant, si voleu torno a tallar. Realment, jo el control de les cartes el tinc sempre a sobre, va dir, jo no tinc cap problema en fer talls. Va dir, jo el que faré, després d'haver barrejat i haver tallat tants cops, i ho tornaré a barrejaré carta una a una, i ho faré 4 paquets, perquè vull que la barreja sigui totalment a l'atzar. Diu, jo no vull que res quedi com si realment tingués un control, no? Va dir, jo ara faré 4 paquets, vull que ho veieu, en John era realment un tio que mostrava una confiança en si mateix que era impressionant. Va dir, mira, faré 4 paquets i diu, barreja total, diu, ni tan sols les alineeu, vull que quedi totalment com desordenat. Diu, un cop dic fer 4 paquets, vull totalment a l'atzar, diu, agafaré els daus, diu, i farem servir primer aquest paquet, no vull que us quedeu enganyats, farem servir aquest paquet amb aquests daus. Mireu, jo tiraré els daus i el que em surt és un 7, i diu, el que farem és agafar 7 cartes i faré 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ni una més ni una menys, jo les fico cap en baix, miraré aquesta carta d'aquí dalt, que és un 6, i de moment la deixem aquí sobre. Realment increïble. Va dir un 6 i la gent va dir, bueno, no veiem res increïble en aquest 6. Diu, sí, diu, el 6 és una carta que a mi m'agrada molt. Diu, ara farem servir aquest paquet i diu, tirarem els daus, i diu, tornem a tirar, farem així, i diu, un 6. Diu, ara passarem 6 cartes, va fer 1, 2, 3, 4, 5 i 6 cartes, tornem a passar baix, i va dir, i aquí, hòstia, el 10 és una perfecta, i ells es van quedar, no veiem res d'interessant, i diu, sí, diu, el rei és el que m'havia de sortir, aquest 10 és el que m'havia de sortir, i va dir, ara farem aquest paquet, i va donar 3 daus. I va dir, bueno, ara el que tenim és un 11. Va dir, passarem 11 cartes. Va fer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, fins a 11 cartes, ni una més ni una menys. I va dir, a veure quina carta em surt, i va dir, el 8, perfecte. Ningú realment allà, ningú en tenia res. Va dir, ara aquest paquet. Va fer així, va tirar. Va dir, bueno, ara el que em surt en canvi és un 9. I va fer així, i va agafar i va començar a dir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i fins a 9 cartes, ni una més ni una menys. Mirem la carta que hi hagi dalt, i és un 2, i és la carta perfecta. I van dir, bueno, però això realment no ens sorprèn. I diu, no, diu, aquestes no són les cartes. Diu, no, tranquils, diu, aquests 6, totes aquestes cartes són cartes guies. Diu, aquestes cartes són les que utilitzo per guiar-me. I diu, i el 6 m'indica que la meva carta està a la 6a posició. Mira, li faig 1, 2, 3, 4, 5 i fins a 6 cartes. I al moment deixaré aquí el paquet, perquè ara anirem per aquesta, que és la meva carta aquí a la segona, i és un 10. I realment jo la segueixo. Mira, jo faig 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10, totalment a l'atzar amb els daus i tot, però la carta guia m'indica, diu, les cartes sempre m'ajuden, diu, aquí tinc un 8 i faig 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i fins a 8 cartes, o sigui, realment ni una més ni una menys. Diu, i aquí un 2, però serà tan simple com fer 1 i 2, les cartes van guiades. I van dir, però exactament en què han guiat? I diu, vull que us fixeu molt lentament com aquí tinc un rei. I van dir, un rei és una bona cara. Diu, no, però vull que veieu com aquí tinc un altre rei. Aquí la gent ja estava flipant, van dir, aquí tinc un altre rei. La gent aquí ja aplaudia. I quan van ser l'últim rei, la gent es va quedar increïble. Van dir, és increïble que tinguis un control així, realment et contractem. Diu, no, diu, que us creieu que això és tot. Diu, jo us he dit que sóc el millor controlant les cartes. Diu, no. Diu, podeu estar tranquils perquè això no és tot, nois. Diu, realment els reis no són la millor carta, com sabeu. Realment les millors cartes són els asos. Jo vull demostrar-vos que realment el meu control amb les cartes són increïbles. Mireu, aquí tinc un as.
Aquí tinc l'as de cors, també, vull que ho veieu. Aquí tinc el segon as. Inclús tinc un tercer as. Aquí realment la gent s'estava tirant pels terres, la gent saltava, la gent no entenia res. I aquí tinc el meu quart as, va dir. I diu, aquí tinc un pòquer d'asos. Diu, sabeu que no hi ha res millor, no, que el pòquer d'asos? Doncs per vosaltres. I van dir, uau, increïble, immillorable. I va dir, escolta, immillorable? Diu, no, us he dit que era el millor. Diu, realment, us estic dient que sóc el millor. Realment, no digueu immillorable perquè m'esteu ficant en repte. I diu, realment, és millorable, això. I va fer així, va apartar totes les cartes i va dir, mireu, és molt millor encara. Diu, agafarem l'as de piques i el que farem és vull mostrar-vos que el que sabeu que és millor és una escala real de color. Aquí tinc una escala real de color de piques, no només de piques, no. Farem els cors, va dir. I diu, i també tinc una escala real de cors. Diu, òbviament, els altres no són aquí racistes amb els colors. Diu, realment també tinc una escala real de diamants, diu, i de treus, òbviament, també tinc una escala real. Diu, jo realment tinc un control, com he dit, total de les cartes. No és que només sigui una. Aquí la gent estava aplaudint, la gent es tirava pels terres, la gent s'estirava els cabells. Realment era impressionant. I bueno, i aquest home va passar la història, en John avui dia és un referent a Las Vegas, tot el món el coneix, realment hi ha una escultura i tot, i quina millor forma he pensat de poder-vos mostrar la seva habilitat d'aquesta forma, no? Fent un joc de màgia realment que ell feia, i que realment avui dia és un dels referents dels ojeadores i tot, i la seva habilitat era increïble. Realment no crec que ningú el pugui imitar fent alguna cosa semblant, i us ho volia mostrar, simplement. Moltes gràcies, i si us ha agradat subscriviu-vos, i us espero a la pròxima, espero que us hagi agradat, i moltes gràcies.